Després, si no estàs al tanto, després no sabreu el que he dit. Bon vespre. Sobretot, tots vull agrair que estigueu aquí. Normalment se sol saludar a les autoritats i jo no ho faré així. Jo, com que el manco ha anat a jo es pregó, jo ho faré de la meva manera. També vull saludar especialment i vull donar un beso molt gros a la meva dona, a les meves filles, na Júlia i na Maria Antònia, i se n'ha afegit un, que li d'un Gavi, que si no ho dic, doncs pues no... La veritat és que no sé per què m'han triat per fer el pregó. Bé, bé pensat, al final crec que és per lo barato. Passa per darrere. Perquè quan no sigui per lo barato no sé per què m'ho triat. El meu nom és Toni Pastor, els vells me coneixen per bananes, però els més joves ja no me coneixen per bananes, perquè jo fa 21 anys estic en un altre puesto i ja no me coneixen per bananes. Jo, enguany fa 30 anys que vaig venir a cada ratjada, no coneixia ningú, bé, una persona que ja no està en altres, que era en Ramon de les Cuines, que jo també tinc un pensament per ell. Fa 30 anys que vaig venir, i vaig venir pura i exclusivament per dos bes. O sigui, allà on estava no m'ho guanyava la vida i vaig dir, mirant si d'aquí són un poc més pretals i t'ho fotré. I sí, no m'he guanyat bé. Vaig muntar una discoteca, que separava la discoteca per es que és un antro, jo no ho vaig voler fer un antro, molt d'aquí, que estan aquí en aquest moment, si varen conèixer-nos el Lota, n'hi ha que ja estan separats. Sí. He procurat fer les coses ben fetes, de vegades ho he aconseguit i de vegades no. En aquesta discoteca vaig conèixer la meva dona. Me varen plegar, no estem casats. I va ser quan jo vaig arrelar a cada ratjada perquè van néixer les meves filles. A partir d'aquí vaig voler posar el meu granet d'arena a l'espalda. També de vegades vaig aconseguir, de vegades no. Sobretot no vull fer un pregó avorrit. I jo les festes les vull dedicar als més petits. Els més petits del poble, perquè són els que realment disfruten i gaudeixen de les festes. Perquè jo me'n recordo quan era petit, que anava a les festes del meu poble, que era Manacor, i menjava i comprava un bocinet de terror d'aquell, de cacauet, que era blanc, sempre era blanc, però era boníssim. I llavors una poma ensucrada, que jo vos aconseguiria que els vostres fills seguissin aquesta tradició. Després, no vull fer més llarg, vull sobretot fer un recordament i vull que pensem en aquests il·lustres visitants que són els turistes. El pregó fa poble, les festes patronals fan poble, però hem de pensar que sense els turistes no hi hauria poble. Bé, sí, poble, però magre i pobre. Hi ha hagut un poc de dia amb els turistes, perquè des de fa un parell d'anys ara els deim guiris i els deim... Els més joves heu de parlar amb els tadrins i sabreu com vivien ells i com vivien nosaltres. De manera que jo vull que fegueu un pensament i un senyor que fa feina a l'estranger, allà on sigui, i mor dur tot pes aquí, crec que se mereix un respecte. Si no se porta bé, fa el respecte, però si no, ha de tenir un respecte. No és que l'hagi de tenir, és que l'exigís. O sigui, si li ha d'exigir als que estem fent feina amb ells, que els ha tractat bé. Hi ha hagut una polèmica, és... assumpte de renaus, assumpte de que no poden dormir, així bé, pot dormir tothom. No és perquè tingui les finestres tancades que pugui dormir,
pot dormir perquè no hi ha turistes. De manera que fareu de pensar que aquest cotxe que vos passegeu, que ara mateix he vist un lotet de 8 anys amb un BMW, l'ha tret del turisme. Tothom vivim del turisme. No directe i indirectament, directament. De manera que això és una reflexió que vull fer, no per això no ho vull dir més, cada qual pot pensar el que vulgui. No tinc res més que dir-vos, que molt d'anys i bones festes. Gràcies. I ara encendrem una traca. Vius, un cau a dreta.